però que estiga vosaltres 20 mesos en l'equip de govern i que hagin fet 3 citacions a l'home Francisco Manuel Pla Sánchez, pues tinc així, després us puc donar tota la documentació, tranquil, perquè te la llisguis. I que no és que no ha vingut, és que n'hi ha tocat. I això que l'alcalde li va dir, si no ve bé a la una, pues vindrà a les 7, a les 8, toquen per telèfon, 3 citacions a l'alcalde i que no hagi vingut. Vam enviar el pèrit d'indústria, Fernando Ramos, i l'arquitecte del poble, Mari Carmen Micó, una inspecció rutinària que va a totes les empreses. A la meva m'ha vingut, saps, el pèrit, que tinc en volta, el dia 24 de l'11 d'octubre, i l'home se'n va vindre així, els dos, tirant-se les mans al cap. Ni prevenció, ni extintors, ni boques d'incendio. I va dir, Vicent, això és molt fort, vés a veure què fas. I que damunt que estem ahir aguantant, perquè jo sé que hi ha molta crisi en Font de la Figuera, a no tirar-li el cerro caso, encara estem vosaltres recriminant-nos a vosaltres algo? Si tu sí que m'has dit, tu tal que m'has dit, tal que m'has dit, no m'acabes de dir fa un moment. I ella m'ha dit que si em sap mal que hi hagi guanyat, si a mi no em sap mal que hi hagi guanyat, si a mi no em sap mal que hi hagi guanyat, a mi el que em sap mal és que no us preocupeu de altres indústries que estan, que està el polígono mort, però no és per culpa de l'Ajuntament. No, home, no. Això de què diu ella en el 95 el va fer el grup, si ella, quan van fer el polígono allà dalt, a la primera empresa que es va ficar, on vivia, antes vivia allà dalt, vivia així, a la primera empresa que va ficar, que la va ficar Gómez i el fill d'Alfonso, és a la primera que li va ficar pigues perquè es desplaçaran enrere. Tinc l'expedient. Tens clar? Entonces, així anem parlant. El que passa és que no se'n recorda de quan ella era alcaldessa. Algun empresari de Font de la Figuera va entrar a parlar amb ella en la seu despatx. Se'n recorda. I el va tindre en un minut. No em va dir que m'inixira. No, no, perquè té molt bones paraules. Jo l'havia dit que m'inixira. Però ella em va convidar a que m'alçara i que me n'anara. Però és que hi ha una altra empresa que està en el polígono i està passant mal, no és que no la va fer entrar, sinó que la va tindre 2 hores fora en el passillo i no la va recibir. I és com noble. Això no se'n recorda. És que no té memòria. No té memòria. Se'n recorda soles de la setmana passada i l'altra, que anava a pedir pel carrer i anava a la pell. Que entonces no estava en el polígono. No, mira, tira. És que venia així a implantar-se així. Però no sols demanar la paraula. No, és que encara no... Tu parlaràs quan tinguis que parlar. Encara no acabat. És que estic esperant així. Estos homes dos que van anar a la revisió, tinc així l'informe, tinc així l'informes, i fes per ells, no per mi, perquè jo no vull tancar una indústria de Font de la Figuera. Això qui ho ha dit? Ho ha dit ella. Jo no. Jo el que vull és que es regularitzi. I així fica que no té ni permís mediambiental, ni licència d'indústria de València, ni extintors, ni mangueres d'incendio. I no t'ho dic perquè no vull entrar en com estan els treballadors. Mira, podria haver dormit al final del ple. Però quin ple? Però quin ple? És que vosaltres, antes de manejar ixa, que això digueu vosaltres, jo ho vaig a dir, ixa quantitat de mentides, podíeu haver-me preguntat i vos haver pogut donar l'informe este, espereu un moment, i l'informe de la policia de Font de la Figuera, fetxat el 22/12/2011, fetxat per un policia que n'hi ha ahir, Gavi, fet per ell, i sense instàncies de ningú, però vosaltres aneu de lliures. És que vosaltres és que sabeu massa.
I quan sabeu massa, doncs aneu aixina. Aneu aixina, fent mal. Fent mal més. Portant-me a mi per entre llengües. A mi, a tu no tan dur. És a mi, consell d'indústria, que no està fent res. No està fent res. I que si en, i que és bo, jo deixo 90 puestos de treball a Sant Font de la Figuera. Va dir, 90 puestos de treball, però si estem lluitant per hasta per un puesto de treball. Per un puesto de treball, 90 puestos de treball, el que s'ho crega, pues ja és... I esta empresa, que vos ha dit que es diu Bou Produccions, si en el 2010 es dia Bous Produccions, en el 2011 es dia Valeman, en el 2012 es dia Maifondeca, i avui en dia, es diu Pla Egea. Pla Egea. Tot és clar. I entonces, no estem aguantant, home, però és clar que estem aguantant a este i a algú que està davant de mi. Sí, jo també vull contestar per al·lusions, eh? Perquè no hi ha problema. Sí. Sí, on t'ha acordat, però m'ha de xerrar un temps. Sí, però sí. El que tu falles com a musical d'indústria, tu ho hauries de fer el que has de fer. I te veig una tercera cosa, que és l'última que te vaig a dir. I esperi que no me contestes. A palabras necias, oídos sordos. Senyor Calatayú, jo crec que tens un problema. Tens un problema. Diuen o et deixen de dir. Tu eres el delegat d'indústria, eres el consellal d'indústria, el delegat consellal d'indústria, i portes 20 mesos en el govern de delegat consellal d'indústria. El Partit Popular es preocupa per tot. Mira si es preocupa que t'ha fet saltar a tu i de quina manera t'has fet saltar. El com es diga la empresa, els problemes que tinga són els teus problemes que tens que donar-li solució, perquè darrere de l'empresa n'hi ha treball i n'hi ha treballadors. El polígono industrial es va urbanitzar, es va fer en l'any 95-96. L'empresa a la que has fet l'al·lusió, així no estava ni va vindre hasta no sé quants anys. Aquesta que està parlant ja no era l'alcaldessa. S'han donat facilitats. El que el demana és que dones facilitats per a la gent del poble. Però no vaig a demanar-te-ho ara, te ho demanaré en una moció de després. I mira si esta que està així es preocupa. I vaig a preocupar-me per la teua empresa, que vaig a fer-te una pregunta i m'agradaria que em contestares. M'agradaria que em contestares, parlant de la legalitat. Vosaltres tingueu el canterillat en la teua empresa, Vicent? Mira si em preocupa. Perquè si tingueu la canterilla, perfecte. Vols que contestes? Ja ho van recibir vos. Però sí. Vols que contestes? Sí, vull que contestes. Que contesten tu les tres preguntes que t'ha fet. Ah, vale. Espera un moment. Tu tens que contestar les teves preguntes i m'has dit que no contestes a ninguna i tu m'exigeixes a mi que el conteste una pregunta meva particular de la meva empresa? No. Tu contesta'm les preguntes que t'ha fet, que t'ha fet, i entonces jo contestaré. I és una pregunta no com a consejal. Estàs fent una pregunta com a Calatayú. Agarres del dilluns, bueno, o demà no m'ho que fa molt de fred, que pot ser el meu costumat, però el dilluns que fas un bon horatge i te n'abaixes a Calatayú, que vas passar l'altre dia per la porta, i entres i t'ensenyaré on està el cantarillat i el que et dona la gana. I ara contesta'm les preguntes tu primer. Saps? Senyor consellar, en la seva indústria on tenen els partits? Tenen la cantarilla? Com a regidor, consellar d'indústria, m'agradaria que contestaris. Estem a altra volta, la mateixa. I vull que consten aquesta pregunta. Quin interès tens tu que t'ha fet la pregunta en aquesta serreria d'allí baix? Estic interessant per la
No, tu no estàs interessant per res. Tu no estàs interessant per res. No tinc res més que dir. No, no, no. No, no, si pots tenir les actes, totes les preguntes. Mira, vaig a dir-te una cosa. Ahir baix no estàs sol els hermanos Caldallu. A més d'informació el podies enterar. Està. Sanxís, Envase Sanxís, Serreria Font de la Figuera, la teva empresa filial i hermanos Caldallu. No ho tens clar? Quan em contestes tu, quin interès tens tu en Misha, te contestaré jo tot el mes. I com la moció era meua, tinc d'acabar jo. Un moment per finalitzar l'estació informativa, no passem a... i vosaltres demaneu 400. Deixa per una banda. Després, també es garantitza l'incompliment del principi d'equitat. Una cosa que este Ajuntament no sé si està aplicant des dels serveis socials. Des del Partit Popular, el que anem a fer és apoyar totalment les modificacions del Pla Prepara, perquè en aquesta resolució sí que es determina la forma i els plaços de presentació de les sol·licituds,
i per suport de prorrogar el Real Decret Llei del 1 del 2000, el Real Decret Llei 1-2003 del 25 de gener. Per tant, que l'aprovem per el que està ja passat, perquè ja està aprovat, millorar i millorar. A veure, simplement matisar algunes coses perquè no volia entrar massa, simplement era una qüestió de recolzament al plantejament. Com la portaveu sí que té la moció, en el segon paràgraf ficar que es tracta és que aquesta ajuda es cobra durant 6 mensualitats de 400 o 450 euros segons els casos. Del que es tractava, sí que és cert que jo tenia una moció modificada al respecte després del 13, però també sí que és cert que és error meu l'haver-la presentat sense la modificació conforme la tenia. Així que demano disculpes, però evidentment el que faré serà per al pròxim plenari presentar-la conforme la tenia modificada. Però recordar que del que es tracta sí és que qualsevol persona que estigui passant la situació que està, per desgràcia estan passant moltes famílies, doncs que sempre puguin tindre aquesta mínima renta garantida. Sí, sí, estàvem de la taula. La següent és simplement perquè és una moció demanant la modificació de la prescripció de les obligacions de la Generalitat. El text reforç de la Llei d'Hisenda Pública de la Generalitat Valenciana, aprovat per decret legislatiu de 26 de juny de 1991, estableix en el seu article 18 el termini de 4 anys per a la prescripció del dret de reconeixement, liquidació i pagament de les obligacions ja reconegudes o liquidades de la Generalitat. Tot i que la presentació de documentació justificativa inicia un nou termini de prescripció, la generalització dels impagaments de la Generalitat fa necessari l'adopció de mesures per a que els beneficiaris de les diferents ajudes i subvencions tinguin coneixement de la situació en què es troben les obligacions reconegudes per la Generalitat i de la forma de reclamació adient per tal d'evitar la prescripció dels seus drets respecte a aquestes. Per això entenem que cal demanar a les Corts Valencianes que prenguin les mesures oportunes per a obligar la Generalitat a comunicar la situació de manera prèvia a l'esgotament dels terminis de prescripció, senyalant la via de reclamació per a iniciar un nou termini de prescripció. L'objectiu final és evitar els impagaments generalitzats de la Generalitat que acaben generant un perjudici encara major als beneficiaris de les diferents ajudes i subvencions reconegudes. Per tot això, proposem al ple l'aprovació dels següents acords. El primer, instar a les Corts Valencianes a que s'aprovi la modificació de l'article 18 del text reforç de la Llei d'Hisenda Pública de la Generalitat Valenciana, aprovat per decret legislatiu de 26 de juny de 1991, ahir falta un 1, de manera que s'afegeix un nou apartat al citat article en disposició derogatòria i un altre final amb la següent redacció. Al 2 s'afegiria 2 bis que diria: amb caràcter imperatiu i previ amb 90 dies d'antelació respecte al compliment del termini de prescripció recollit en el present article, la Generalitat haurà de comunicar als creditors legítims o els seus reclamants el temps que resta per a la prescripció i la forma en què poden presentar una reclamació que inicia un nou termini de prescripció. I la disposició derogativa queda derogada qualsevol altra disposició de rang igual o inferior que s'oposa a aquesta llei. La disposició final seria entrada en vigor d'aquesta llei, entrar en vigor l'endemà de la publicació en el Diari Oficial de la Comunitat Valenciana. I el segon seria traslladar aquest acord a la presidència de les Corts i al Govern de la Generalitat i a tots els grups representants del Parlament Valencià. Vicent, vas un poc retrasaré de les dues, perquè aquesta proposta d'acord del Consell va ser publicada en el Boletí Oficial de les Corts el dia 19 de febrer.
y tú también la presentes el 27. Pero, porque eso no está, vamos, la propuesta de acuerdo, el Partido Popular se adherirá a esta propuesta. El artículo 125.2 del reglamento de l'Escorts establece que exercida la iniciativa de una proposición de ley, la mesa de l'Escorts ordenará la seva publicació i la seva rendició al Consell perquè manifeste el seu criteri respecte a la presa de consideració. I tras la proposta de llei conté la modificació de l'article 10 del text refundit de la Llei de Hacienda Pública de la Generalitat Valenciana, el derecho al reconocimiento, liquidación y pago de las obligaciones ya reconocidas o liquidadas si diu prescribirà els 4 anys, la proposició de llei presentada que prevé la inclusió en el dicho precepto de un nuevo punto 2 bis, que és el que vosaltres proposeu, senyala en el seu preàmbul la necessitat d'adoptar mesures perquè els beneficiaris d'ajudes i subvencions tinguin coneixement de la seva situació, en què s'encontren les obligacions reconegudes per la Generalitat i la forma de reclamar per evitar la prescripció dels seus drets. La prescripció dels drets i obligacions constitueix un institut jurídic a través del qual les relacions jurídiques poden veure's afectades, donant lloc a la creació, modificació i extinció de les mateixes. La prescripció de les obligacions públiques obedeix a que els mateixos principis i fundaments de la prescripció de les obligacions en general i la seva regulació és substancialment igual que el dret privat, és a dir, existeixen causes d'interrupció de la prescripció que estan previstes ja en l'article 1973 del Codi Civil, perquè les obligacions de la deuda de l'hisenda pública, que són l'exercici d'una acció judicial, la reclamació extrajudicial i el reconeixement de la deuda per al deutor. Dit això, els acreedors de la Generalitat en qualsevol moment poden interrompre